Bé, doncs volia començar aquesta roda de premsa dient que des de Democràcia Catalana veiem que són moments d'extrema dificultat. Moments d'extrema dificultat i fem una crida a la unitat del catalanisme polític. Si no anem junts no ens en sortirem. Avui el conseller Andreu Mas-Colell ha plantat el ministre Montoro no anant al Consell de Política Fiscal i Financera. Nosaltres donem un absolut i total suport a la decisió del conseller. Pensem doncs, que el que s'està fent amb Catalunya des del govern de l'Estat és intolerable. És intolerable i, per tant, una reacció del conseller d'Economia i Coneixement en el sentit de posar de manifest aquest fet ens sembla bé. O és que el ministre Montoro també pensa que és una solemne tonteria que avui no cobrin 4.000 entitats socials, que representa que avui no cobrin al voltant de 100.000 persones? Potser també això, segons el ministre Montoro, és una solemne tonteria, però per nosaltres no. Per nosaltres és quelcom molt seriós. I és per això que volem capgirar aquest sistema de finançament que tenim, perquè la clau i la caixa la tenen a Madrid. I aleshores passen coses com aquesta. I el que volem és, amb el pacte fiscal basat en el concert, és tenir la clau i la caixa. Perquè si no, no ens en sortirem i hem d'anar tots units. Ens necessitem tots. Per això des de Democràcia Catalana fem aquesta crida a la unitat del catalanisme polític. És una situació insostenible i, a més, que ve provocada per una acció bel·ligerant del govern de l'Estat, del govern de l'Estat espanyol. I no val que ens vinguin a extorsionar i ens vinguin a fer xantatge dient que ens paguen els diners per pagar les entitats socials si retirem el pacte fiscal. Ja hem vist aquesta jugada en el passat i no ha funcionat. I, a més, és el món al revés, com us deia l'altre dia. A part de que és inadmissible que qui et pren els recursos a sobre tingui la barra de dir ara et dono una part del que t'he pres perquè puguis pagar els serveis que t'has compromès a donar. Certament, m'agradaria saber si el ministre Montoro, el fet de que no cobrin aquestes 4.000 entitats socials i més de 100.000 persones a Catalunya, també ho considera una solemne tonteria. Nosaltres no. I en aquest sentit donem tot el suport a la decisió del conseller i estem, doncs, per treballar a fons per capgirar aquesta situació i aconseguir el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic. Bé, dit això, quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. El que fa insostenible és el sistema que tenim. És un sistema que no funciona, que ja hem vist que serveix per això, perquè impaguin el que deuen, perquè es vagi incrementant el dèficit fiscal i perquè, a més, ens facin aquest xantatge barato d'anar dient, escolta, ara et dono aquests calerons, et mantenen amb respiració assistida amb la voluntat de que el poble revolti contra la Generalitat. I això ja ho deia fa anys el Trias Fargas, que acabarà, i ho veu veure l'altre dia en el Parlament de Catalunya, acabarà el poble indignat i reclamant a la Generalitat quelcom que la Generalitat no pot fer res, perquè ells tenen la clau i la caixa i per això passa. I el que no val és que ens facin un xantatge barato de dir que retirem el pacte fiscal, que retirem la nova proposta de finançament just per Catalunya a canvi de que ens donen una part dels calés que ens han pres. Això penso que és intolerable, però intolerable. I davant d'aquesta situació crec que aquí ens hem de fer forts. Ens hem de fer forts i, a més, doncs hem d'anar units. Si no anem units, no ens en sortim. No ens en sortim si no anem units. I els qui vulguin estar a favor dels que ens fan xantatge, els qui vulguin estar a favor dels qui ens prenen el que és nostre, els qui vulguin estar a favor d'aquests que van incrementant el dèficit fiscal que pateix Catalunya respecte de l'Estat,
És una decisió seva, evidentment no la compartim, però estan fent un mal favor als catalans i a les catalanes. No estan defensant plenament els interessos dels catalans i les catalanes. I després una altra. Crec que no s'ha de fomentar l'enfrontament entre nosaltres ara, perquè és el que volen. El que volen és que el carrer estigui excitat, que estiguem enfrontats entre nosaltres, perquè la tàctica, ja vella tàctica del divideix i guanyaràs, la tenen molt clara. En canvi, ells van tots units, en qüestions de calés o en qüestions d'identitat van tots units. Què ha de passar més perquè se n'adoni la gent compte d'això? Que si no anem units no ens en sortim. Què ha de passar més? Que no veuen que a l'anar buscant l'enfrontament entre nosaltres, a l'anar excitant a la gent, beneficia a qui realment estan provocant tota aquesta situació? Perquè els diners que no cobraran aquestes 100.000 persones són calés que no ha pagat Madrid a Catalunya. Perquè ells tenen, repeteixo, la clau i la caixa. I és això el que volem. El que volem és el que és just per Catalunya. El disposar de la clau i la caixa perquè aquestes coses no passin. I no és tan difícil d'entendre això. I afortunadament em fa l'efecte que la majoria de catalans i catalanes estan a favor d'això. I la prova que és una reivindicació justa, que a més ens correspon, que a més es pot fer per la via legal, que ha de ser per la via pacífica, és el fet de la reacció del ministre de l'estat espanyol i dels governants espanyols. Solemne tonteria, diuen. També és una solemne tonteria que no cobrin demà o avui no hagin cobrat 100.000 catalans i catalanes que estan fent serveis socials. Potser el ministre també pensa que és una solemne tonteria, això. Que ho digui ara. Perquè aquesta solemne tonteria no ho és. Això és molt greu. I no hauria de passar, i no hauria passat mai, si la Generalitat tingués la clau i la caixa. Perquè aleshores primer hauríem pagat aquesta gent i després, en tot cas, del que quedés pagaríem la quota a l'Estat. És un sistema molt clar, que beneficia a Catalunya, els catalans i les catalanes. I ja n'hi ha prou d'enredar la troca amb això perquè realment la situació és molt greu. És molt greu. I el que demanem és això, la unitat del catalanisme polític, perquè si no anem junts no aconseguirem el que els catalans i les catalanes es mereixen. I estem aquí per treballar en aquesta direcció. I tot el que sigui buscar l'enfrontament entre nosaltres perjudica els catalans i les catalanes. Cal unitat del catalanisme polític. I Democràcia Catalana estem treballant per això. Alguna pregunta més? Jo, en paral·lel a tot això, li volia demanar el seu parer sobre el fet que el govern hagi encarregat una comissió per estudiar la possible regulació de la plantació de cannabis per al ús. Miri, si ho ha decidit el govern, doncs tindrà les seves motivacions, però crec que, evidentment, el govern no pot deixar cap tema, no pot deixar d'atendre cap de les qüestions que es plantegen al país. Aquesta qüestió que ho analitzi la comissió de seguiment, d'investigació, per plantejar totes aquestes qüestions. Escolti, quan ja hagi decidit la comissió, aleshores ens pronunciarem, però crec que el cas que avui ens ocupa i ens preocupa a tots els catalans, i en aquest sentit permeti'm que d'alguna manera reiteri el que he dit, és que la situació és d'extrema gravetat. La situació és d'extrema gravetat i els que estem a l'acció política i intentant defensar els drets dels catalans i les catalanes, estem en una situació que si no hi ha unitat no aconseguirem els objectius, no ens en sortirem. A part de que és una situació de màxim risc per tots. És una situació de màxim risc. La reacció de l'Estat, la reacció del govern de l'Estat és bel·ligerant. És bel·ligerant, és de conflicte. I o anem junts tots o no ens en sortirem d'aquest conflicte.
I ho estan forçant, portant la situació al límit, perquè el carrer es revolti, perquè la gent es revolti, perquè això que han fet de no pagar el que deuen i que provoqui que 100.000 persones avui no cobrin, això és indigne. Això és indigne. I per tant, aquí les culpes al govern de l'Estat, que no paga el que deu a Catalunya. I ells són els que tenen la clau i la caixa, són els que tenen els nostres diners. És que el que és, vaja, indignant és que tenen els nostres diners i a sobre tenen la barra de dir que us donaré uns quants perquè pagueu això si retireu el canvi de sistema de finançament que representa el pacte fiscal basat en el concert. Això no es pot tolerar. I confio que el govern es faci fort, no ho toleri i seguim treballant i, evidentment, amb accions que vegin que anem de debò. I avui el conseller ha tingut una decisió, jo crec, molt encertada. No podem acceptar més imposicions, i menys quan no ens paguen el que ens deuen, i menys quan hi ha un dèficit fiscal que no el suporta cap estat del món. I més quan ens trobem amb unes agressions sistemàtiques a tot el que és el govern de Catalunya. I ens estan portant a aquest extrem i aleshores, doncs, aquí, insisteixo, unitat i fer-nos forts. És la via. Alguna pregunta més? No? Val, gràcies.